Bueno, Chentola, què tal? Estem de nou així i esta vegada vos he volgut ensenyar un raconet de València, un raconet molt important per a esta ciutat, que és la platja, en este cas de la Patacona, encara que després anirem cap a la Malvarrosa. I res, he decidit fer este vídeo perquè la veritat és que estava preparant uns altres, però tenen molta més elaboració, tenen més treball i torno a estar estudiant. Estic ja en els finals i d'ací res, el maleït selectiu. Així que res, simplement és ensenyar-vos un poc esta platja, la mar, els guiris que ja comencen a vindre, encara que és maig i no sé què collons fan així, però bueno, és normal, ja són les 11. Jo ja du quasi, pues duré quasi 2 horetes des de les 9 o per ahí, que s'està molt més tranquil. La veritat que relaxa molt vindre a aquestes hores a la platja. I res, també donar-vos moltes gràcies perquè l'anterior vídeo arriba, bueno, ja estarà quasi en les 2.000 visites i pujant molt ràpidament, així que m'alegre molt que un vídeo hagi arribat a 2.000 visites. No m'ho hauria imaginat que en el primer any en un canal de YouTube anar a fer un vídeo així. Així que bé, ara simplement vos deixo un poquet, veu un poc com és esta zona i se vem la setmana que ve, que estaré un poc més tranquil. Vale, fins una altra. Pinta tu sonrire de colors de colors, pinta tu somriure. Si tu pinta de colors, pinta tu somriure. Si tu pinta tu somrire de colors de colors. Esta és la part que els guiris ja no veuen i per tant li la bufa a tot el món. Se pot saber per què collons n'hi ha una carabassa en meitat de la platja? Per què no podeu passar i agafar-la i donar-li a algun xiquet que tinga fam, per favor? Una carabassa, jo què sé.